Ahir, la Casa de la Cultura va acollir el merescut homenatge a les lluitadores de la igualtat de drets. Un acte amb la participació activa de veïns i veïnes, amb lectures i representacions molt emotives i adreçades a reivindicar el paper de la dona. Els alumnes de Puff Teatro, dirigits per Adrián Quiles, varen realitzar una representació teatral amb un fort missatge d'acció social. A més, l'acte va ser l'oportunitat per guardonar els joves participants en el primer concurs de curtmetratges Dia de la Dona, Fica't en les meues sabates, d'Adrián Quiles, i en la seua pell dels joves de Casa de Joventut, han sigut els premiats d'esta primera edició. Poesia de dones històriques i de l'actualitat, audiovisuals per a reflexionar i un manifest per la igualtat varen formar un ambient molt emotiu, especialment amb la dedicació d'un minut de silenci a les víctimes de la violència de gènere. La col·laboració de xiquetes i xiquets, joves i adults, així com el treball de la Comissió de Drets Humans d'Emília Marchant, va ser completa per fer un sentit homenatge a la llibertat i els drets.